¡Buen día de primavera! Os saluda la presentadora del magazine de WIB, Marta. Que yo también presente. Yo soy Nicolau. WIB tenim un programa carregat de noticias. ¡Aneu a flipar! Pero ya queden pocos programas, ¿no? Sí, això vol dir que s'acaba el magazine. Yo no vull que s'acabe, pero s'acaba. Si voleu formar part del taller de tele de Benimaclet, és el vostre moment. Comença el magazine. ¡Dins capçalera! Ay, perdoneu, es que estic amb este llibre. Es increíble, m'atrapa. A mi em passa el mateix, però tenim que continuar, no? Sí, sí, que entra el plató Arnau! Arnau, Arnau, home, que estàs a la tele. Això, Arnau, que has de contar-nos de què va Benitxarrem de setmana, no? Ja està, el Benitxarrem d'avui parlarem del dia del llibre, que ens ha portat uns regals bonics, intrigants, preciosos, emocionants. Xalalala, xalalala. ¿Sabes qué se celebró hace poco? ¿Se celebró de...? No, ¿de qué? Ahir va ser el Sant de Mar, del meu xiquet. Les falles, sí. ¿Sant Jordi? Esta semana ha sido la Feria del Libro. Sí. Sí, el día de Sant Jordi, el 23 de abril. ¿Has anat alguna vegada a la Fira del Llibre? Sí. Clar, en els Jardins de Vivers. En la Gran Via també. ¿Os gusta leer? Me encanta leer. Le gusta leer en japonés. M'agraden llegir novel·les de misteri. Algo sí que leo. ¿Tú sueles regalar libros? Sí, siempre. A la meva amiga Belén li vaig regalar un. Esta semana he regalado 5 libros, el día de Sant Jordi. ¿Cuántos? Sí. ¿Conoces los e-books? Pues el iPad, el e-book este. ¿D-books? E-books. ¿Qué te gusta más, leer en el e-book o en páginas? En papel, me agrada molt més llegir en papel. Como, si, como toda la vida. Todavía no me he acostumbrado al e-book, aunque voy a empezar. Estoy en estos momentos entre los dos. Que me agrada llegir y olorar los llibres tal como son y tindre-los a les mans. ¿Puedes recomendar un libro a la televisión de Benimaclet? ¡Ay! Me has pillado. El de ¿Dónde está Wally? Omens, de Isabel Clara Simón, por ejemplo. Yo soy muy lectora de una autora que se llama Isabel Allende. Sayonara. ¿Sabe usted lo que es el beatbox? ¿Qué? ¿El beatbox? ¿Beatbox? ¿El palo hice de chugar al béisbol? No. ¿No me lo puedes decir en castellano? No. De Wii Machines. Ni falta que me hace, ¿verdad? ¿Podrías intentarnos fer música? Please. Ole, ole, ole. Wow. ¿Música moderna? Sí. Porque claro, antigua no. Marta, tu creus amb la màgia? Jo? No molt. Pues deberies creure. Mira, vaig a fer que aparezca un retolador a la meua mà. Va, menuda cosa. Jo vaig a fer que Joan aparezca en eixe sofà. Oh, però què? Després t'ho explique. Conta'ns, Joan. Imagina que ja sabreu que la gent de Benimaclet és molt artista. Sí, i també farà màgia. Sí, sí. Hem estat en l'entrega d'un premis d'un concurs molt especial, molt guai, molt colorit, molt artístic. Ja està bé, no? Dis Miss Maclet. Xalalala, xalalala. Ha dit que la pluja ha parat. I just quan va començar l'entrega de premis del concurs de dibuixos de Benimaclet. Vinga, anem.
per què heu elegit el tema de les festes patronals? Pues sabem elegir les festes patronals perquè precisament nosaltres som una comissió de festeros que fem les festes cada 5 anys i el tema que havem elegit és per a que tot el món, tots els xiquets ja des de xicotets, coneguen les nostres festes. Creus que és bona idea això de fer un sí, jo crec concurs? Jo crec que és bona idea perquè també incentiva i motiva els xiquets a treballar, a dibuixar, i jo crec que està bé, està molt bé. Què has dibuixat? He dibuixat els músics de les festes patronals passejant els sants per l'horta. Ens hem trobat amb la nostra companya Maria del Magacim, que ha guanyat un premi. Quin premi has guanyat? El segon premi del concurs de dibuix. Explica'ns què n'hi ha, o sea, quin... Persones portant el patró i pel carrer. La primavera corre per València amb l'alegria de les traques, opulent en el cel s'obri de nit, obri els jardins de les carcasses i es torna finalment una creixent selva de flames. Quin és el teu dibuix preferit? Este. M'encanta. Sí, a mi també m'agrada molt. Bueno, hasta así el mismo clet d'avui. L'actualitat musical del barri. Ens acompanya Maria. Maria, vine, bonica, vine cap ací. Hola, xics. Mireu el que s'he portat. Què és? Què és? Jo puc veure-lo. Més que veure-lo, l'hauràs d'escoltar. És el disc de Sergi Contri. Uau! I què vos ha contat? Paciència, que ho veràs en el pròxim Cimaglet. Vist vídeo! Sha la la la, sha la la la. ¿Cuándo te dedicaste a tocar música? Pues mira, vaig començar, tot va ser en arribar a Benimaclet, més o menys, en els anys d'universitari. I una miqueta animat per els amics, pues vaig començar a moure'm per lo que és el circuit de la universitat. I des de llavors fins ara, no? Una miqueta, ja et dic, va ser un poc de rebot, però mira, poquet a poquet hem anat fent camí, no? Quaders fràgils pel temps de fulles... Què estil de música? Bueno, el que intento fer és pop rock, no és la música de cantautor a l'ús que tenim així establida al País Valencià, de home i la guitarra, sinó que, bueno, també, no? Però el que intenta dur darrere és una banda de rock, no? El teu últim disc, Dies de Fira i Flors, creus que a la gent li ha agradat? Home, ha tingut una resposta bastant bona per la crítica. L'aposta era arriscada perquè el disc era una miqueta molt més elaborat i molt més treballat que l'anterior, que probablement sona una miqueta més fresquet i més directe. Però bé, la veritat és que ha funcionat bé i estic molt content en la rebuda que ha tingut. Són gens fàcils i els somriures a Trenc d'Alba tornaran. I els somriures a Trenc d'Alba tornaran. Sorpréndete, desayunando y aprendiendo. Sorpréndete, soñando despierto. Sorpréndete, con las historias que nos han hecho soñar. Sorpréndete, imaginando lo imposible.
Esperem que vos hagi agradat el magazín de avui. Adeu a tots! Ai, perdoneu, és que estic amb este... Què haces? No. Sí, clink. Ponelo tú una falsa. Ponlo. Ya. Espera, Golín. Te toca a ti, hombre. ¿Qué? ¡Ay, soy Arnau! Espero que vos hagáis agradado. Espera, que sea la vez. Bueno, yo te toque, ¿vale? Por favor, Marta. Síguele el rollo, cariño. Síguelo. Vale, cortamos otra vez. Yeah.